El Cant de l'Aurora, les activitats se remunten al segle XVIII i tenim dos tipus d'activitats. La primera és el propi Cant de l'Aurora, que consisteix en que anem a cantar coples a les distintes capelles que n'hi ha en el poble. I després l'altra, tal vegada possiblement la més important, siguin els rosaris, que organitzem tots els diumenges del mes de maig i del mes d'octubre, els 2 mesos dedicats a la Mare de Déu. El cant de l'Aurora és un cant antic, que és tradició en la vall, que se canta en més puestos, però com així no se canta en cap altre. El dia d'avui és un dia assenyalat en el calendari, avui comencem en una aurora i a les 7 del matí venim així a cantar-li al sant. Home, per a mi, que estic fa relativament poc en el grup, però per mi sobretot significa continuar una tradició centenària, que crec que hem de fer que entre tots que no es perga.